Per tant, des de la CUP nosaltres ens plantegem la seguretat pública des de 4 eixos, i els diré molt ràpidament. Un, educació, és a dir, sempre hem demanat potenciar el treball de carrer, i això implica mediador de carrer, educador de carrer, una figura que entenem que és transcendental, prioritària, bàsica, per intentar ordenar, pacificar l'espai públic. En segon lloc, entenem que un model de seguretat pública ha de passar també per la participació ciutadana, ja ho vam apostar en el seu moment, l'any 2015 ho explicàvem, que proposàvem la creació d'un Consell Local de Seguretat, on estigués format per diferents tipus tant d'agents socials com, evidentment, per els diferents cossos de policia que tenim en aquesta població, on es poguessin observar, com deia abans, necessitats, mancances, objectius i plans estratègics d'actuació. Això, malauradament, no s'ha fet mai. D'acord? Per tant, en aquest Consell els agents podrien proposar mesures per implementar i per millorar el servei que podrien ser escoltades des d'una perspectiva política i social, d'una manera transversal. També hem apostat sempre, i ho hem dit constantment, per això vam apostar per la policia de proximitat el 2012, sobre la importància de la territorialització del servei de policia. I què volíem dir amb això? O què volem dir amb això? La importància que la policia trepitgi els nostres barris.